El corrent modernista es va inspirar principalment en la natura per crear peces arquitectòniques i decoratives asimètriques, amb línies corbes i plenes de motius florals i animals. Va ser una influència directa de l'estudi i de l'observació que van dur a terme científics, com per exemple Darwin, durant el segle XIX. I gràcies a ells van descobrir noves formes Gorka molt sorprenents. Doncs sí, formes com les que presenten aquests minúsculs organismes marins unicel·lulars que va poder retratar l'alemany Ernst Haeckel l'any 1834, no, això va ser quan va néixer, durant el segle XIX, podríem dir. Totes aquestes formes va ser capaç de mostrar-les i de captar-les gràcies al microscopi. Era un avanç tecnològic que fins aleshores no havia aparegut i, per tant, va ser una molt bona influència de cara que després els artistes i els responsables de les arts decoratives comencessin a fer servir aquest tipus de formes. Lluís, però aquesta no és només una de les influències que troben els artistes modernistes en la natura, no? Bona tarda. Bona tarda. No, naturalment hi ha altres influències molt fortes. Junt amb l'avanç de la microscopia, per exemple, hi ha les noves teories de Charles Darwin. La idea de que l'home i la natura no són coses separades, sinó que tots junts conformen un ecosistema. Per això la idea de modernisme i ecologia és el nervi central d'aquesta exposició. Tenim, per exemple, també els estudis científics que es fan de la botànica i de la biologia. Per exemple, tots aquests estudis fets a bases de dibuixos o de fotografies molt ben fets de plantes i animals, els mateixos artistes ho utilitzaven com a base, era el seu repertori d'imatges bàsic per després fer el seu art. Junt amb això hi ha també avenços tecnològics importantíssims, i un d'ells és els avenços amb el transport, el tren i sobretot el vaixell a vapor, que permet arribar a altres punts del món d'una manera molt més segura i ràpida. I això el que fa, per exemple, és obrir les portes d'Orient i en particular del Japó, i a Europa l'art japonès, que fins aleshores era pràcticament desconegut, fa com una mena d'explosió, una mena d'eclosió, i es converteix en un art de moda que també serveix d'inspiració per als artistes modernistes. I altres tecnologies que en aquell moment són molt importants són la fotografia, que a partir de la segona meitat del segle XIX realment avança molt i comença a convertir-se en un mitjà molt popular de difondre. Els artistes modernistes utilitzen la fotografia com a sistema de documentar-se per després poder produir el seu art, i tenim també el cinema. Cinema que per primera vegada és possible reproduir imatges en moviment, i això permet conèixer molt millor els moviments i les dinàmiques físiques de persones, plantes, animals, etc. Aquí, en aquesta exposició, tenim, per exemple, les fantàstiques pel·lícules del Segundo de Chomón, de principis del segle XX, a Barcelona, que, bé, són francament interessants i tenen un punt de divertides vistes des de la perspectiva d'avui en dia. Tots aquests coneixements, tota aquesta tecnologia, tota aquesta formació, els artistes i arquitectes del modernisme, de l'Art Nouveau, arreu d'Europa, la transporten fins als seus tallers. I la segona part de l'exposició està centrada en com treballen en els seus tallers els artistes, i en particular els arquitectes, que el que fan és unir totes les arts en una obra total que se'n deia un Gesamtkunstwerk, que tot junt s'expressa en l'arquitectura, que va junt, òbviament, amb la pintura, l'escultura, el mosaic, el vitrall, etc. Els artistes i els arquitectes modernistes, a partir d'aquesta inspiració i a través d'aquests coneixements tecnològics, finalment arriben a plasmar la natura a una nova manera totalment revolucionària i nova que no s'havia fet fins aleshores, que és el que, de fet, nosaltres avui en dia en diem l'art i l'arquitectura modernista. I per això l'exposició acaba amb una tercera secció, que se'n diu els paisatges artificials, perquè, de fet, el que estaven intentant, a vegades fins i tot inconscientment, els artistes i arquitectes modernistes, era fer entrar la natura dins la ciutat. És el moment en què la població es comença a traslladar massivament del camp a les ciutats, i, per tant, bona part d'aquesta població, i sobretot la gent amb més possibles, tenen una mena d'enyorança d'aquesta natura que aleshores ja comença a ser idealitzada, i els que tenen possibles, sobretot els burgesos, poden contractar artistes i arquitectes que els hi reprodueixin, en certa manera, aquesta natura a casa seva. I ja per últim, tot i que encara no t'he fet cap pregunta, però ho has fet molt bé, moltíssimes gràcies per aquesta visita guiada tan perfecta i tan ràpida. En un lloc com a Catalunya, on el modernisme va tenir un impacte tan important, el podem relacionar directament a la ciència o a l'observació de la natura en aquesta regió?
O no té res a veure? Per descomptat. O sigui, Catalunya no va ser una illa aïllada, valgui la redundància, a Europa, sinó que estava totalment connectada amb les noves formes i amb els arts més avantguardistes del moment a Europa. En aquesta exposició tenim com a exemple unes fotografies que fins ara eren inèdites, de Domènech i Muntaner, que de fet són un estudi sistemàtic de la botànica mediterrània que va fer el mateix Domènech a partir de fotografies. Aquestes fotos que estaven a Canet Viu fa uns anys es van estudiar, es van sistematitzar, es van inventariar i avui en dia una part d'elles està exposada també en una petita secció en aquesta exposició. Per tant, tenim una mostra real i palpable de com això era així. Doncs moltíssimes gràcies, Lluís, per totes aquestes explicacions. Unes explicacions i unes peces que podreu veure aquí a l'edifici del Disseny Hub de manera totalment gratuïta, i és com la ciència va impactar i va influir directament en l'aparició del modernisme. Òbviament, també el curs natural de les altres arts i també cert erotisme i la fascinació pel cos femení també van tenir a veure, però aquesta podríem dir que és una de les influències més importants que va tenir aquest corrent artístic. Molt bé, gràcies Gorka i Joan. Un interessant anàlisi que podeu veure gratuïtament, com deia en Gorka, aquí al Disseny Hub. Més coses. La Universitat de Barcelona lidera un projecte per recuperar que Barcelona va tenir una presó franquista de dones ubicada a la plaça de la Reina Maria Cristina a les Corts. Es tracta